Què vol dir que no pots venir, Junqueras? Escolta'm, no em pots deixar sol amb aquests frecs, Tu ets el progre dels dos. I què si hi ha problemes a Rodalies? Això no hagués passat si haguessis acceptat el cotxe oficial. Oriol, no, Oriol! S'ha tallat. Últimament els telèfons van fatal. En Rubalcaba em diu que cada cop que el truco, es talla. Escolteu, us heu queixat molt de que us hem exclòs de la declaració de sobirania. Doncs aquí estic per escoltar els vostres suggeriments i modificar el text. Demòcrata! Gràcies. Ell és un assessor i ens acompanyarà al llarg de la reunió. Comencem. Bona nit, Palestina. Diu que hola. Menys mal que hi ets, perquè, escolta, aquests quan parlen no els entenc de res. Digues que hola. Diu que bona nit, Palestina i Israel, que si no s'enfada la raola. Sí, bé, en primer lloc, he de preguntar a l'Assemblea si hauria d'estar aquí o no. Ha d'anar amb els altres hippies a fer allò de... Escolta, Artur, el PSC... El PSOE. No donarà suport a la declaració si vincula el dret a decidir amb estat propi. Apostem pel federalisme. El federalisme és guai. I que consti que el dret a decidir sí o no. Depèn. Reformem la Constitució? O no? Què preferiu? Per mi tornem a aprovar l'Estatut. Ara no sé què ha dit. Jo tampoc. Ni jo tampoc. Què he dit? Artur, escolta, la declaració ha d'assegurar el suport de les classes populars. No sé què dels pobres i d'arribar a l'estat propi en bicicleta. He sotmès la meva presència a l'Assemblea i hem quedat que volem països catalans i que... Perdoneu. Ha aparcat el cavall de Troia en zona blava. Escolteu, que no hi ha ningú que no digui tonteries aquí. Mira, digue'ls que he escoltat les seves propostes, que em semblen molt interessants i bla, bla, bla. I que fotin el camp. Els acompanyes a la sortida i si hi ha carmels els en dones 2 a cada un. Diu que... Artur, nosaltres sí que t'entenem a tu, però perfectament, I no cal que ens acompanyis, que sé on estan els carmels. I jo? Diuen que... Ja ho he entès! Però per què necessito consens, jo? Si vaig guanyar les eleccions amb majoria... Ah, no. Torna'ls a convocar. Casum d'ena. Ara sí. Hem decidit que... molt bé. Quan parlo jo, tothom marxa, no? Feixistes. Feixistes! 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 Feixistes!